dia, som les alumnes de primer de batxillerat de literatura catalana i us llegirem uns contes breus de Pere Calders. El motiu, doncs, aquest any és el centenari de naixement d'aquest autor i amb el seu honor us llegirem 5 contes breus que hem escollit. Pere Calders, a part, escrivia contes extensos i també de molt breus. Esperem que us agradi i gràcies per la vostra atenció. L'hora en punt. La mort es presentà quan no se l'esperava i ell li digué que no li havia donat hora. «És que l'hora la dono jo», va respondre-li la mort. «No sempre, replica ell. Ara, per exemple, tinc l'agenda plena. Llavors no us ve d'un dia. Però a mi sí. Telefonem-ho dimarts que ve a 4:45 i quedarem per una data». «És irregular, no puc fer-ho. Va contra els reglaments», digué la gran senyora. «Apa, va», es defensa ell, tot empenyant-la suaument cap a la porta. «En la finada que teniu, no em direu pas que depeneu d'un difunt puntual. En canvi, jo tinc compromisos inajornables». I la mort se'n va anar amb la calavera entre les cames, sense saber-se'n avenir. No li havia passat mai. El fill de Venus. Es pot declarar un incendi, una guerra o el contingut d'una maleta, però no un amor. A propòsit de l'amor, totes les declaracions són indiscretes, fins i tot aquesta. Negres i espais blancs. L'amic era d'aquells que s'animen en les converses a sobretaula, a l'hora del cafè. Va posar-me suaument la mà damunt el braç i em digué: «No ens enganyem, tu. Nosaltres som l'esdevenitat del passat i alhora el passat del futur». I engolant la veu va afegir: «Per molt estrany que sembli, l'home no ha tingut mai present. A mi només em falta que em burxin perquè em senti inclinat a jugar a la contra». Vaig apartar la mà del meu amic, també amb suavitat, tot dient-li: «Doncs jo no ho veig pas així. Crec que l'home només té present. Des del temps més remot fins al futur insondable, tan sols ha pogut comptar amb cada instant de cada dia. La resta són records o somnis». «I què?», em pregunta ell. Es produí un silenci d'aquells que, per contradictori que sembli, donen cos a les paraules. Al final vaig proposar-li que no ho toquéssim, que ho deixéssim tal com estava. «Deixem-ho així», convingué l'amic, matant brutalment una prometedora controvèrsia. Muts i la gàbia. Tu hi creus en les paraules definitives? Què vols dir? Vull dir quan s'arriba en aquell moment solemne en el qual un dels membres de la parella declara a l'altre: «Ara és l'hora de parlar d'allò que m'he callat sempre». Els dos amics es van quedar silenciosos, fins que un d'ells reprengué la conversa. «No, no hi crec. Callar no és mai sobrer, sobretot a mesura que passen anys. Si algú s'ha aguantat fins aleshores, és una imprudència jugar-s'ho tot en una de les cartes de la conversa. I doncs, què faries tu? Si la cosa fos tan greu, me n'aniria sense donar cops de porta. I saps per què? No, doncs perquè em faria molta por haver d'escoltar allò que l'altre, amb tota seguretat, també callava». Judici precipitat. Una vegada vaig rebre una flor roja i no sabia si era una amenaça o el testimoni delicat d'una admiradora. Posats a triar, vaig quedar-me amb això darrer, perquè vaig més curs d'enamorades que d'enemics, i jo em feia tot a càlculs feliços abans d'entrevistes deliquescents, quan va trucar a la porta i aparegué un missatger d'aquests que van amb moto. El cor em va bategar de pressa, però no. El noi em va dir que s'havia equivocat de pis i em va demanar que li tornés la flor. Fins aquí el recital de Pere Calders. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció. Molt bé.